I finalment, amb la mateixa contundència que fa un any, el govern de Catalunya vol fer palès el seu màxim rebuig al terrorisme, sigui quina sigui la seva carta de presentació. Els fets viscuts aquells dies van posar a prova el nostre país i la seva gent, i hem sortit més reforçats i més units i més convençuts dels nostres principis. Uns principis que ens consoliden com una societat democràtica, pacífica, plural i tolerant. Catalunya s'ha forjat al llarg dels segles com una terra d'acollida. Per això, davant d'aquells que fan l'ús de la violència, bastim un país de gent de pau i d'acollida, una societat íntegra i valenta, disposada a combatre la barbària i la intolerància. Perquè la democràcia sempre doblega el terror i la barbària es produeixi on es produeixi. El món sempre trobarà en Catalunya en la lluita per la defensa de la democràcia i els valors de la pau i de la llibertat. Moltes gràcies.